Avui, pizza, en vi català. Pernil dolç, carbonara, Florència, tres formatges, margarita, quatre estacions, espigallada. Si és que els vins de la Deo Catalunya són tan versàtils que pots demanar qualsevol tipus de pizza. I si prepares la pizza a casa, mentre s'escalfa el forn, posa't una copeta de vi. La pizza et permet ser molt creatiu. Fins i tot si fas servir pinya, no et perseguirà la llei. La pizza è come un pane con tomate di qualità. S'entén el meu francès? I a més, en vi català. Oh! La pizza sense complexos i el vi també.